Durant la dècada del 1910, el ciclisme s'introdueix com a pràctica esportiva a Catalunya. Simultàniament, apareixen els primers clubs que organitzen curses, entre ells la Unió Velocipèdica Espanyola i l'Esport Ciclista Català. Aquest darrer, encara en actiu, i que no només tenia una vessant esportiva, sinó també cultural i recreativa, que agrupava els seus membres i llurs famílies al voltant de la bicicleta, organitzant, entre altres activitats, aplecs, un servei de biblioteca i excursions en altres mitjans de transport quan el turisme començava a despertar. Al febrer de 1913, aquest club organitza una cursa per a veterans a Sarrià, Barcelona. En aquells anys destaca la figura de Joan Martí Vinyoles, conegut com el Martí de la Garriga, guanyador de la Challenge Stadium entre Barcelona i Mataró el 1912 amb una bicicleta Sant Romà. Vinyoles va guanyar també la Volta Ciclista a Catalunya, organitzada pel Club Deportivo Barcelona el 1913, amb tres etapes: Barcelona-Tarragona, Tarragona-Lleida i Lleida-Barcelona, i 363 quilòmetres. La volta s'atura entre 1914 i 1919 a causa de la Primera Guerra Mundial, unida a la falta de suport oficial. El 1920, gràcies a gent com Santiago Jaume Andreu, tira endavant una nova edició, aquest cop amb la participació internacional.